Vols utilitzar el teu telèfon en català? T'ho explico en pocs passos. Si tens un iPhone, obre ajustes. O si el teu telèfon està configurat en algun altre idioma que no entens, potser et serà més fàcil fixar-te en les icones. Selecciona General. Disc avall i prem Idioma i regió. I clica a l'idioma que està configurat com a idioma de l'iPhone. Cerca i selecciona Català. Clica i confirma el canvi. Espera uns segons i ja ho tindries. Si tens un Android, els passos són els mateixos i ja heu vist que és ben senzill. Obre configuració. Desplaça't i prem Administració General. Prem Idioma i afegir idioma. Cerca i selecciona el català. Estableixo com a idioma predeterminat i ja està! Ara el teu telèfon està en català. Gaudeix d'una experiència més propera i utilitza la tecnologia en el teu idioma.